seria tan boig d'arriscar-se en l'amor quan l'amor no té sentit. És un petit tas de Per si no ens tornem a veure. Es tracta de l'espectacle inaugural de la quarta edició del Festival Reus Teatre Musical, una obra homenatge a les comèdies shakespearianes, segons la seva directora, Alicia Serrat. Les artistes locals també han programat la funció 9, l'espectacle de més petit format del certamen que escenifica la vida del cineasta Guindo Contini a través de la mirada de l'actriu Mariona Castillo, que interpretarà diverses dones que van envoltar el prestigiós cineasta. Claurà el festival Vagues i Maleantes, una obra que reflexiona sobre el paper de les dones a la història com a coristes. Precisament, les dones tenen un pes rellevant en aquesta edició. Que entenc que no està fet expressament, però justament hi ha una presència femenina molt bèstia en els tres espectacles, perquè el Nine està basat només en la història de les dones del musical de Nine, i Vagues i Maleantes està fet, creat tot per dones. La directora dramaturga també és una dona, en el Per si no ens tornem a veure estic de directora i dramaturga, i trobo que és una cosa a destacar. Les artistes locals han rebut una vintena de propostes per formar part de la programació d'enguany. La tria ha estat molt complicada, però asseguren que és la millor representació del gènere que vol posar en valor el petit i el mitjà format. Nosaltres sempre intentem que les propostes tinguin música en directe. Aquest any ho hem aconseguit, que la música sigui en directe. I dos, tenir un ventall que reflexi una mica la realitat. Aquest any és l'any que creiem que millor ens ha sortit. I sempre intentem que hi hagi, la tercera cosa, no?, és que hi hagi algú del Camp de Tarragona. Aquest any no va ser una prioritat, però al final, per casualitat, també ho hem acabat tenint. Poder apropar aquests espectacles que no podem veure aquí a casa nostra, al públic d'aquí, que molts artistes puguin tenir un circuit, o sigui, és crear sinergies i que hi pugui haver, doncs, bueno, moviment. Cada espectacle té un preu de 10 euros i les entrades ja es poden comprar a la taquilla del Teatre Bravium i online. Cada any...